Sí, és urgent, ja te'n parlaré quan ens veiem. No, ara no puc. Un petó. Ja s'ha acabat de dutxar-te? No. Ni tan sols he entrat al lavabo. Estaves espiant-me? Tu i jo sols? Últimament ens veiem poc? Amb qui parlaves? A qui trucaves a aquestes hores del matí? Marc. Aquí. Marc, sisplau! Per què no m'ho dius? Perquè no em dóna la gana de respondre si em tractes així. Així com? Com un boig. Sembles un boig, perdona. Potser no has dormit bé ni jo tampoc, però... Amb qui parlaves? Amb el Jaume, imbècil! Amb el Jaume? Sí. Perquè estic preocupada. Per tu i per ell, idiota, per tu, perquè t'estàs convertint en una persona insuportable. I perquè no te n'adones que de vegades els que t'envolten estan molt pitjor que tu. I un d'ells és el Jaume, el teu amic de l'ànima, que no te n'has adonat? No, esclar. El senyor està més pendent dels seus estrambotis malsons que de les persones que suposadament estima. El Jaume no està bé, Marc. I ell ho sap. I no s'ha atrevit a dir-nos-ho, que no te n'has adonat, burro. Deixa ja de mirar-te al melic i preocupa't pels altres. Si li he trucat, vull parlar amb ella soles, perquè sé que a mi m'ho explicarà, no a tu. Tan preocupat per si els altres volen matar-te. El vull veure soles i el veuré soles. I ho volia fer d'amagat teu per veure si ell també em podia ajudar amb tu, Marc.